porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Anem a comprar. Avui la Pepa i en Jordi van a comprar. Els agrada molt anar al supermercat. A en Jordi li agrada anar assegut al carro. I a la Pepa també. Pare, jo també hi vull seure al carro. Tu ara ja ets massa gran per anar-hi, dona. Oh. Però ens pots ajudar a comprar Sí, que bé! A la llista hi hem apuntat 4 coses. tomàquets, espaguetis, cebes i fruita. Ho buscaré tot jo. Cap aquí! La Pepa i en Jordi s'ho passen molt bé anant a comprar. Pepa, primer hem de buscar els tomàquets. Ja els he vist, són allà! Mira, mare, ja els he trobat! Molt bé, Pepa. 1, 2, 3, 4... Ja els pots posar al carro. He trobat els tomàquets! Molt bé, Pepa. Tomàquets. Ja queda una cosa menys a la llista. A veure, què toca ara? Espaguetis! Tadetis! Molt bé, Jordi, però es diuen espaguetis. Tadetis! Els espaguetis són el menjar preferit de la Pepa i en Jordi. I on deuen ser, els espaguetis? Jo ja els veig! Són allà! Veniu! Mira, mare, són aquí els espaguetis! Molt bé, Pepa. Ja els pots posar al carro amb els tomàquets. Molt bé! Tadeti! Jordi, es diuen espaguetis! Tadetis! Saps què toca ara, Pepa? Patates! Però si a la llista no hi són les patates. A casa ja en tenim moltes de patates. Digues una altra cosa. Ja no me'n recordo del que hi deia. I tu, te'n recordes? Dinosaure! Un dinosaure? Però què dius? Al supermercat no en tenen pas de dinosaures. No és un dinosaure. Ara el que hem de comprar són les cebes. Cebes! Ara sí que me n'he recordat. Són aquí! Molt bé. 1, 2, 3, 4. Les cebes! Fantàstic! Gairebé ho tenim tot el que hi havia apuntat. Només ens falta comprar una cosa. Una planta? Això hi diu a la llista? No, això no. El que ens falta per comprar és la fruita. Oh. Avui, si vols, la pots triar tu, la fruita. On és la fruita? Jo ja la veig! Hi ha pomes, taronges, plàtans i una síndria molt i molt grossa. Quina fruita comprarem, Jordi? Pomes? Taronges? O vols plàtans? Una síndria! Això és la caixa, que és on es paga tot el menjar. Tomàquets? Espaguetis? Cebes? Una síndria? Un pastís? Un pastís de xocolata? Un pastís de xocolata? Això no hi era a la llista. Pepa, li has posat tu el pastís de xocolata al carro? Jo no, mare. Jordi, li has posat tu el pastís de xocolata al carro? No. Jo tampoc li he posat. Què ha sigut, doncs? M'ha semblat que estaria bé per postres. Això no es fa. Mira que ets golafre. Ho sento, però és que deu ser tan bo. És veritat que fa molt bona pinta. Farem veure que sí, que era la llista. Pastizo coata. Visca!